Seguim una setmana més en el Salut Express. Aquest vindria a ser, si no vaig errat, el programa número 8... 9, el 9, gràcies. El 9 durant aquest confinament i estem fent i enregistrant aquest Salut Express en un dia que podríem dir històric perquè hem estrenat la fase 3 i d'aquí poques hores la tornem a acomiadar i entrem en aquest nou dia a dia, no? I seguim amb més convidats. Aprofito i començo saludant en Joan i l'Albert. Bona tarda a tots dos. Hola, què tal? Ja veieu que l'actualitat ens supera, Hem entrat en fase 3 i la tanquem en poques hores. A veure, li volia demanar a Joan Maria si ens dona 2 minuts dels seus, Joan? Perquè, com tu deies, amb aquest canvi així bastant sobtat, volíem donar una imatge del que representarà aquest canvi. Joan, estàs disposat? Apunto. És que amb aquest canvi... Espera't, així... Això... Com ho hem de fer? Així? Amb la mascareta, no? Té més... Metro de distància... que mai, però a més... I... Hem d'anar... Hem d'anar així. Amb molta altura, això... I gel. Les distàncies... Amb un metre. I per descomptat, també. Val, molt bé. Sobretot perquè... Una cosa són les mesures de cara a la societat, treball, que són importantíssimes, però de cara al virus, un ordre no elimina res d'això, en tot cas ho reforça. Val. Això, quan estem sols, ens ho podem treure. Deixa'm dir que qui ens escolta per ràdio els convido a que mirin el canal de YouTube i vegin la performance que acabem de fer. Perquè, clar, això per ràdio no es veu. I dit això, ja que... Intervenir una mica. A mi m'ha agafat una mica de sorpresa començar a veure que tots us poseu mascaretes i jo que soc el regidor de salut dic, hosti, jo aquí no tinc de res. Clar, havíem d'haver avisat el convidat. Tu ets el convidat i no... Bé, avui tenim en Joan Maria Pasqual, que és regidor de Medi Ambient i Salut. Gràcies, Joan Maria, per acompanyar-nos avui. Soc regidor de Medi Ambient. No? I amablement... Però de Salut sí. Abans de... el nou cartipàs. Això, és veritat, que fa pocs dies hi ha hagut aquest... Ja veieu que l'actualitat ens supera, Vull dir que també amb aquest nou cartipàs, però es manté com a regidor de Salut, no? Sí, vam canviar Medi Ambient per Recursos Humans. Val, perfecte. Molt bé. Doncs benvingut, Joan Maria, i gràcies per acompanyar-nos. Doncs vinga, per què hem convidat avui en Joan Maria Pasqual? Doncs perquè penso que la visió del consistori del que va ser, del que és i del que pot ser aquesta situació que no s'ha acabat, malgrat que hem cremat les fases, però les naus no funcionen. Vull dir, el virus el tenim aquí, no hem cremat el virus. I pensàvem que era molt important el seu testimoni i el seu punt de vista des del lloc on estava. I per això l'hem convidat. Moltes gràcies a Joan Maria. I, gràcies. Voldries afegir alguna... Tu ets regidor i estàs també en l'àrea de salut. Més o menys, quina és la teva experiència professional en aquest àmbit? Vull dir, has tingut alguna experiència prèvia? Sí, jo ara estic jubilat, per tant... Com tots. Com tots. Em sembla que n'hi ha un que encara treballa. Sí, no, jo encara no. Però el Miquel ja es veu. Era diplomat en infermeria. Vaig treballar durant uns anys, després vaig entrar en una multinacional per altres, per qüestions de seguretat industrial i coses així, i va quedar una mica apartada, però la meva base és d'infermeria. I això és com vosaltres, que encara que esteu jubilats seguiu sent metges. D'un no es jubila, d'això no es jubila. Del qüestionari, la primera pregunta que et volíem fer és quan va tenir el consistori coneixement de la pandèmia? De començament, suposo que igual que tots vosaltres, perquè
la cosa anava avançant per les notícies i per tot. El que sí que és cert és que tant el delegat de la Generalitat a Barcelona com la directora de CatSalut de Barcelona Nord, a la que aquell dia 12 es van tancar les escoles, ja es van posar en contacte amb l'alcaldessa en aquell moment per donar-li les primeres informacions i per posar-se a la seva disposició. I això s'ha mantingut així fins ara. Ara ja no és un contacte diari, però fins ara cada dia hi havia contacte amb el delegat de la Generalitat a Barcelona, que ens informava de número de casos, de noves normes o de normes que quedaven, que s'apartaven, etc. És a dir, amb això hem tingut un suport extern que són els que ens han donat les informacions. Les primeres mesures, això va ser el dia 12, no? I les primeres mesures que va prendre el consistori, les recordes, ens les podies dir? En el consistori ja existeix un protocol que es diu DUPROCIM, que és un document únic de protecció civil que serveix per totes les desgràcies que hi puguin haver-hi, des d'un incendi fins a un camió de producte tòxic que exploti l'autopista i s'hagi de confinar la gent. I també està contemplant les pandèmies. Hi ha tot un llistat de coses que s'ha de fer, qui s'ha de trucar, qui s'ha d'avisar. I el mateix 12 de març ja el van posar en marxa. Aquí hi ha l'alcaldessa, hi ha el tècnic de salut, hi era jo com a regidor de salut, hi havia la policia, evidentment, tant el cap com els sergents, la regidora de policia, era l'enginyer municipal, unes 10 persones que són les que hem format part d'aquest comitè. Perdona, aquest comitè, el cap de Sanitat, hi és també? Que abans no se'n tenia. Van entrar un parell de dies més tard, quan tant en Miquel Àngel Martínez com la Mar van entrar, em sembla que això va ser divendres o el dilluns, per qüestions, suposo que de comunicació al cap de setmana. Però sí, ells també hi han estat durant fins ara, encara hi som. Ara ja no ens reunim com abans, però segueix en funcionament. I aquí és on ens arribaven les normes tant de la Generalitat com del govern respecte a les coses que havíem de fer. El cap de Sanitat, així, en aquests moments, és el director de l'àrea bàsica de salut, Miquel Àngel Martínez. Sí, exactament. Era un dubte que teníem, perquè això abans era un metge que no tenia res a veure amb l'estructura, diguem, sanitària de primària. I les primeres mesures, jo me'n recordo, es van tancar escoles, no? Em sembla que... Sí, això va divendres, em sembla que el divendres ja es va tancar. Hi havia actuacions teatrals, concerts que es van haver de suspendre. Restaurants, i quasi bé totes les botigues ja va venir de restaurants a botigues, el transport públic també primer va anar amb restriccions i després es va tancar del tot. Vam rebre l'ordre de tancar els parcs infantils, després de precintar bancs. Les coses anaven afegint-se. A vegades, en qüestió d'hores, t'havien arribat 3 o 4 ordres, una a continuació de l'altra, d'actuacions que s'havien de fer. Les ordres d'actuació venien de quin lloc? De la Generalitat. Quin organisme de la Generalitat? Parlaves del coordinador, em sembla, de barcelonès nord, no? La regió sanitària. Sí, el delegat de la Generalitat de Barcelona. Era un tal Juli Fernández. Sí, que m'entenc directament amb l'alcalde. Sabem quanta gent a Argentona ha quedat afectat pel Covid? Tenim xifres? Sí, precisament avui, aquest matí ho he mirat perquè era evident que era una informació que s'havia de donar. Hi ha hagut 89 positius i a dia d'avui hi ha 500 sospitosos. Això són les dades oficials. Aquí també s'ha de lamentar, evidentment, 10 defuncions que hem tingut en el municipi. A domicili o a les llars d'avis? A domicili. No, 10 defuncions a Argentona. Argentona, perdó. Han estat 7
7 en l'hospital, si no recordo malament, una a l'Hospital Vell, al sociosanitari, i 2 en el propi domicili. D'aquestes 10, hi havia 3 que estaven a la Llar Santana. Tens dades d'hospitalitzats, no morts, però que necessitessin hospitalització? Mira, amb la Mar cada dia teníem contacte en el qual ens donava la informació i les dades. Però l'hospitalització, com que moltes vegades la gent hi anava directament, no se'n tenia constància. I aleshores ells no ho sabien i nosaltres tampoc. La Marc és la coordinadora d'enfermeria? La Marc és la coordinadora d'enfermeria de l'àrea bàsica de salut. Sí, la Marc Mir. Marc Mir. Exactament. Has donat unes dades que es poden consultar, però jo et volia demanar perquè hi ha gent que et diu que sempre veuen que Argentona té més percentatge d'afectació que veïnatges, que els pobles al voltant, o que de Mataró mateix, no en nombre absolut, sinó en percentatge. Teniu alguna explicació, això? Perquè molta gent t'ho pregunta. Jo penso que no té massa importància, però es pregunta. Gairebé el doble, no arriba al doble en percentatge. Pot ser les residències? L'afectació a les residències? Amb això que dius és cert en part, però tampoc és cert, perquè nosaltres estem amb una taxa del 75, taxa per 10.000 habitants, diu taxa estandarditzada. Corregida, estandarditzada per l'edat. Sí, és 74,9, una cosa així. Si mires Canet en té més de 150, la seva taxa. I Barcelona està a 104. Mataró, sempre es comparava amb Mataró, perquè això ja se sap. Argentona es compara amb Mataró i posaven això, que era com del 40 i com pot ser això? A dia d'avui està 57,69 a Mataró. Dos Rius, que està a prop, 60,08. Nosaltres estem a 74,99. Premià està a 104, també. Sí, però jo no hi veig cap raó ni poder dir. Tenim com un cinturó que és més baix que nosaltres. Però tampoc ho sé. No, la veritat és que no ho sé. Llavaneres també és més alt que nosaltres, Arenys de Mar també. Sí. Una pregunta, perdona'm. El consistori de l'Ajuntament té previst, de cara a la prevenció, que hem dit que és tan important, la mascareta, distàncies, té previst mesures d'informació o coercitives per la gent, per estimular que la gent porti mascareta en els llocs públics, que la gent mantingui distància de seguretat. Es té prevista alguna actuació de l'Ajuntament, informativa o el que sigui? Informativa sí, i es seguirà fent, i hi han hagut banys, i els cartells que estan penjats per les botigues són de confecció municipal. I coercitives, no ho sé a memòria, però s'han fet més de 100... S'han obert més de 100 expedients sancionadors. Ja. Em sembla uns 96, em sembla. Jo t'ho dic perquè passejant... Són un centenar, sí. Al voltant de 100. Que després es tramitin o no, ho desconec, però que s'han obert els expedients, sí. O sigui que això Però inclús jo deia no tant, diguem-ne, de posar multes, sinó que la policia municipal vagi recordant a la gent, en el carrer, quan veu grups de gent, la importància de mantenir distància de seguretat, de mascareta, etc. No cal multes, però cal informació. Les instruccions hi són que abans de multar, evidentment, s'ha d'informar i s'ha d'explicar a la gent què és el que... Perquè la gent també està despistada amb això dels canvis de fase. No se sap què és el que s'ha de fer i què és el que no es pot fer. Jo ahir a la tarda vaig sortir i deia, hòstia, no sé si puc sortir, si no puc sortir, si estic en hores o no. Ahir a la tarda, depèn. Si passes dels 70 anys, ahir em sembla... No hi arribo. Doncs aleshores, per això mateix, si passessis els 70 anys, només tenies de 10 a 12 i de 7 a 8.
Però això la gent no ho sabia. Pensava que a canvi de fase i tothom feia una mica el que creia. Vull dir, Sí. això aquí. Ara, en fase 3, que hi som, i el programa s'emetrà un dimarts, que hi serem ja... Ara pots sortir a passejar quan vulguis. El més important és el que dèiem al començament de les mesures de prevenció, perquè el canvi de fase no ens immunitza. Exacte, el canvi de fase no immunitza. Els canvis de fase no immunitzen. Al contrari, t'exposen a més risc, però bueno, s'ha de viure. A les notícies he vist que parlava la consellera i en el micro hi havia un cartellet que em sembla que posava mascaretes, distància i no sé què més. El micro que es veu el cartell que es veu just a sobre el micro. És a dir, que és el més important que estan recalcant. Aquestes tres coses. I l'altre era higiene o el gel. Rentar-se les mans. Rentar-se les mans. És molt important. Al metro, l'ampolla i la mascareta. Molt bé. Joan, no sé, vols fer alguna pregunta més? No, però si volgués donar alguna reflexió final, algun consell, la seva impressió sobre això que estem vivint i quins consells podria donar o reflexions. Els consells són els que doneu vosaltres, el que heu dit, el gel, el metro i la mascareta. I sobretot això, jo crec que rentar-se les mans és importantíssim. Vagis on vagis, a continuació rentar-se les mans, l'higiene sempre és necessària. I fer cas al que ens diuen, perquè igual torna a venir aquí un rebrot i ens enganxa tots, que ens enganxi una mica preparats. L'Ajuntament, tothom està fent teletreball i estem preparats per si hi ha un rebrot tornar a enviar a la gent a casa, perquè les condicions a vegades dels espais, la ventilació és insuficient, amb els aires acondicionats els espais no es ventilen. Les empreses d'Argentona, sempre parlem de ciutadans, com el que passeja, però les empreses, negocis, quina relació ha tingut amb el consistori? Tenia una relació, havia alguna estructura, per poder comunicar-se i ells estar molt al dia? Sí, però amb la regidoria de promoció econòmica. No venia de nosaltres directament perquè, com que hi havia tots els ERTOs, hi han hagut empreses que al començament van fer vacances, després alguns han fet ERTOs, altres han fet teletreball. Ha sigut una mica... Cadascú ha fet el que li ha convingut. És com empreses que són, està clar. Molt bé, doncs, Joan? Miquel. No, simplement que ens haurem d'acostumar a aquesta nova realitat, aquest nou dia a dia que comença ja i aprendre a normalitzar-ho. El més immediat serà el Sant Joan, que serà un Sant Joan diferent. Segurament també serà una festa major diferent, serà un agost diferent, i per tant haurem d'estar atents a dia a dia. Jo voldria fer només un recordatori perquè és una cosa que ha estat molt important. Els voluntaris o les voluntàries d'aquest poble que han fet, les cosidores d'aquí que han fet 16.000 mascaretes, han fet més de 6.000 bates, quan en el CAP a l'ABS hi havia moments que no tenien ells material, no tenien EPIs, i ens el venien a buscar a l'Ajuntament, perquè, sobretot, la Montse Cervantes, que és la regidora de festes, com que no hi havia festes, es va dedicar amb tot el seu ímpetu, que és molt, a buscar mascaretes, a comprar-ne, a comprar gels, i hem estat distribuint a les residències d'avis i en el CAP en molts moments perquè ells no tenien EPIs. I nosaltres sí, les cosidores, sobretot, que han treballat moltíssim com a voluntaris. I volia recordar els voluntaris, que sempre són importants. La Revista Cap de Creus em sembla que també ha fet un petit homenatge a aquestes persones
amb un reportatge. Em sembla, Miquel, que sí? Sí. Aquest Cap de Creus hem recopilat tot el que ha passat durant aquest confinament i que no ha sigut poc, Hi ha hagut molta col·laboració en aquest sentit i tot queda recollit en la revista que ja la teniu, suposo, no? A la taula de casa vostra. Sí. Val, perfecte. És sucosa. Hi ha coses importants. Val. Doncs, una vegada més, Joan Maria Pasqual, regidor de Salut de l'Ajuntament d'Argentona, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos i que vagi molt bé. Moltes gràcies, Joan Maria, per la teva disposició. Moltes gràcies. Gràcies, fins la propera. I nosaltres seguim, si us sembla, perquè volíeu afegir algun aspecte més, no, Joan i Albert? Posa la foto, la 01. Vinga, entrem ja directament a compartir pantalla. La primera diapositiva de què va? Què ens parla? Bé, no, parlo jo. Sí. No, jo, a veure, vull comentar... Però ara parles tu. Volem comentar que les associacions mèdiques d'infermeria, algunes associacions de Catalunya i del país, han elaborat un document de propostes. Clar, això ve que aquest sistema sanitari nostre, que jo penso que és un sistema sanitari molt bo, està sotmès a una pressió crònica excessiva, tant a nivell de feina, de càrregues de feina, com de finançació. Això és una cosa crònica, fa anys ho hem patit molt. Bé, la pandèmia això encara ho ha agreujat més i, a més, ha posat en risc la vida dels treballadors. Fruit de tot això, m'imagino que ha sigut dir, bueno, anem a mirar què tenim que fer perquè això no torni a passar. Llavors han elaborat un decàleg de propostes que podem comentar breument, però que aquest decàleg es deixarà als polítics, però no deixa de ser resposta a la situació greu que s'ha viscut i intentant fer propostes perquè això no repeteixi, o repeteixi un mínim. Més o menys és això, Albert, si vols comentar alguna cosa més. Jo volia dir que, a part d'aquest decàleg que ha sortit ara, hi ha entitats que fa més temps de professionals i que no estan vinculats als col·legis professionals que treballen amb salut pública, perquè els col·legis professionals treballen en més àmbits. Un d'ells és el CATS.cat, que és una agrupació de persones professionals de molts tipus i que també des de fa anys ja fan propostes, però és bo que s'hagi afegit també al Col·legi de Metges i aprofitar aquesta avinentesa. I no sé, si vols comentar... Bé, es demana bàsicament augment de recursos econòmics, lògicament. Es demana que hi hagi més lideratge en la presa de decisions, es demana més accés social, en fi, es demana reforçar la salut pública, això ho dic ara molt per sobre, però amb un document molt més elaborat. Això, per transformar-ho, ha de passar que al final nosaltres som votacions en partits polítics. Aquí es presenten al Congrés, al Col·legi de Metges, aprofitat. En canvi, el CATS.cat treballa més a nivell del Parlament, de presentar propostes del Parlament, però sempre acaben fent-se les coses depenent del govern que hi hagi. I això és així, la política democràtica que tenim és aquesta. Però vull dir que està bé que tothom empenyem cap al mateix lloc. Vull dir, es comenta aquí de la necessitat d'uns 5.000 milions per posar una mica al dia la sanitat, diguem, pública. Hi ha altres estimacions que diuen que ha de ser molt més alta. Però, bueno, ja estaria bé que això s'aconseguís en un termini relativament curt. I, en part, seria pels sous de professionals, que se n'entreguen moltíssim, i en part perquè hi ha un molt sistema d'aparells dels hospitals de la xarxa pública que en aquests moments, diguem, que estan com obsolets. Vull dir que són aparells que
s'haguessin tingut que amortitzar i canviar per altres nous. Però, bueno, això, benvingut totes les iniciatives que empenyin cap a que això millori i aprofitant aquest mirall que ha sigut el Covid. Exactament. Passem una altra cosa. Joan, em sembla, de temps, com anem? Sí. Anem bé. Tenim 10 minuts. Quants minuts tenim? 10. 10 ja? Jo tinc aquí controlat... Bueno, doncs escolta... Bueno, 10 de connexió, perdona. Sí, és veritat. De programa ens queda poc. Jo diria que al tanto, Jo volia... Vinga, molt ràpidament les dues més que ens queden. Sí. Mira, jo volia, si em permeteu, comentar un nom que és Oriol Mitjà. Oriol Mitjà és una persona que s'ha vinculat últimament a l'estudi sobre la hidroxicloroquina, que ben segur que n'heu sentit parlar. Però jo volia recordar qui és aquesta persona. I és un home, un investigador català brillantíssim, molt brillant, que el que potser no es coneix d'ell és que, o es coneix poc, que ha passat 10 anys treballant a l'illa de Papua Nova Guinea, que està a l'altra punta sota nostre, investigant una malaltia raríssima, aquí, freqüentíssima allà, que es diu el pian, que és una malaltia terrible allà, que el que fa és desfigurar el cos, pell, ossos, cartílags, i que acaba realment convertint les persones en quasi no monstres, però gent realment en unes situacions terribles. Llavors, aquesta persona, aquest investigador, Oriol Mitjà, català, a l'altra punta del món, durant 10 anys, realment va trobar que hi havia un medicament, que és l'acitromicina, que costa poc, aquí que el tenim, aquí el tenim, i aquest medicament tan senzill, administrat, curava el pian. Bé, això va ser, doncs, reportat a revistes mèdiques importants l'any 2012 i realment ha representat un abans i un després per la vida d'aquesta gent. És a dir, ara el pian està en vies de desaparèixer, gràcies a aquest brillant investigador català que és Oriol Mitjà. Joan, té a veure el pian amb el virus que tenim ara o estem parlant... No té res a veure. És un treponema... Està emparentat amb el virus, amb el microbi de la sífilis. És un treponema. És un treponema que es diu treponema pàl·lid. El personatge de l'Oriol Mitjà, com una molt bona targeta de presentació, no? Bueno, el típic, diguem-ne, el persona de novel·la, perquè és el lluitador per aconseguir salvar vides, de debò, que això en l'altra punta del món, dius, què hi fots allà a Papua Nova Guinea, tio? Doncs, bueno, va anar-hi, se'n va sortir i ha curat una cosa terrible. Llavors, aquesta persona, aquí a Barcelona, el doctor Oriol Mitjà, apareix la pandèmia, morts, situacions terribles, recordem Igualada, que va ser realment hi havia una pressió importantíssima per trobar, hòstia, què podem fer perquè la gent no es mori. Llavors, Oriol Mitjà va posar en marxa aquest estudi sobre la hidroxicloroquina. Torna a posar la foto. Sí. Va posar en marxa aquest estudi sobre la hidroxicloroquina, en el qual intentava demostrar si aquest medicament podia prevenir contagis. Clar, nosaltres hem parlat molt de la medicina basada en l'evidència. És això, justament. Dir, bueno, anem a provar si aquest medicament funciona o no funciona. Llavors, aquí va haver una moguda social brutal. Va participar no sé quants voluntaris, inclús s'hi va ficar com es diu, l'Open Arms, de cara a buscar voluntaris, era anar casa per casa, buscant voluntaris que havien tingut un contacte amb gent amb Covid positiu, per tant, prenguis aquesta pastilla, tota una rigorositat importantíssima. Unes 2.500 persones, crec que. Sí. Bé, i aquest estudi, esclar, lògicament, tu conclous, al final, l'estudi arriba a una conclusió. I la conclusió ha sigut que aquest medicament, la hidroxicloroquina, no serveix per prevenir l'aparició de la malaltia. És a dir, la seva... Havia hagut alguna publicació, em sembla que a França o em sembla a Corea del Sud, que deien que era un medicament útil. Aquí, en aquest estudi, no surt útil, però encara no s'ha dit l'última paraula, no? Em sembla amb això? Bé, la conclusió és que entre el grup de tractat i el grup
placebo, és a dir, un grup que controlats però sense medicació, pràcticament el nombre de casos positius en PCR era el mateix. És a dir, hi havia una diferència de 6.2 versus 5.7. És a dir, que realment no hi ha un objectiu de dir, ja estic a donar aquest tractament. Però bé, és que la medicina basada en l'evidència és això, és a dir, faig una hipòtesi de tractament, la segueixo, soc rigorós i al ser rigorós doncs demostro si allò funciona o no funciona. Simplement és això. Passem l'altre? Posa l'altre. A veure, jo voldria dir... A veure, aquesta sembla que és una imatge, el que acabem de comentar, bastant negativa, però en canvi sí que fa 2 dies va sortir aquesta notícia que aquest medicament dexametasona sí que redueix 1/3 de mortalitat. Però... Primer, és un medicament molt conegut com a antiinflamatori potent i és molt barat i només és útil per prevenir la mort amb gent que té la malaltia greu. Greu, la paraula greu. No és preventiu del virus, però penso que és una bona notícia i de fet s'ha de dir que ja es feia servir, vull dir, amb els casos... Ja es feia servir, això es va utilitzar. Aquest estudi ho ha demostrat. Però és clar, en casos de malaltia greu, és a dir, en casos de gent de l'UCI, crec. Combat més aviat els efectes del virus, no el virus directament, sinó els efectes del virus en aquells casos que afecta sobretot el pulmó, altres òrgans, però sobretot el pulmó. I, bueno, doncs, Miquel, com anem d'hora ara ja? Doncs ja està. Ja ho tindríem, això. Ja ho tindríem, no? Sí. Sí. Com la fase 3, a les acaballes. Fase 3, no? Vinga. Fase 3. Acabem així, fent la performance aquesta. Fase 3, Prime 3. Fase 3, senyor. Cuidem-se. Vinga, cuidem-se. Que vagi molt bé aquest nou dia a dia. Hi ha un metro, A un metro, ojo. Mínim. Bueno, espera't un moment. 2 metres, Sí, i Albert, tu que portes el pot aquest del gel, vigila si vas a tirar petards, que no és gaire compatible. Que és alcohol, no. Vale. Jo soc molt piròman, però aquest any sembla que no ho faré. Seré molt piròman. Molt bé. Doncs vinga, Joan. Per cert, Joan, feliç sant per dimecres. Que vagi molt bé. Que vagi molt bé. Fins la propera. Ja podré. Feliç any. Ja. Fora programa.